Soc Núria Parpal, la directora del projecte LIFE Coadapt 50 de la Diputació de Barcelona. És un projecte per co-crear estratègia d'adaptació al canvi climàtic en el territori i amb l'economia local. És un projecte orientat a l'acció climàtica, que vol dir que el que farà serà promoure l'execució d'accions d'adaptació al canvi climàtic en sectors socioeconòmics com són l'agricultura, el sector forestal, pesquer i el turisme. I a més tot això ho farà amb la implicació dels agents socioeconòmics de cada un dels territoris que hi participen. És un projecte de 8 anys de durada, amb un pressupost de 19 milions d'euros aproximat i amb el compromís de mobilitzar-ne més de 73 milions per l'execució de l'acció climàtica.